farem un projecte que podríem dir que és la suma de diferents projectes, perquè contempla la música en directe, contempla la creació audiovisual i, a més, contempla la interacció amb una façana d'un edifici que és la Pedrera, que és la Casa Milà. Aquest projecte s'enmarca dins del projecte de Llum Barcelona, dins de les festes de Santa Eulàlia. És el segon any consecutiu que des de la Fundació participem en aquest projecte. I enguany pensàvem en un projecte que inclogués la música. Aquesta plasmació musical amb imatges a través de la música, és a dir, el que toquen els músics a través de la tecnologia i una programació, doncs es reflecteix en una façana i interactua amb la façana amb aquesta arquitectura fantàstica de Gaudí. La Pedrera, Moviments Granados, és un espectacle de música en directe i visuals a temps real. Va en la línia de la recerca dels meus treballs artístics, que és la representació visual de la música. En aquest cas, la tria d'Enric Granados ha estat per el centenari de la seva mort. Opus 50 és un trio vinculant-ho amb la morfologia del xamfrà on es projectarà les imatges, que està composat per bàsicament tres columnes de finestres. En cadascuna d'elles situarem un dels músics i mitjançant l'anàlisi tant del so dels instruments de cadascun d'ells independentment com també del moviment del director d'orquestra que tindrem al davant de la Pedrera, es veurà com aquesta representació es va plasmant visualment, gràficament, en la façana de l'edifici. Per dur a terme aquest projecte, òbviament, hi ha un grandíssim desenvolupament tecnològic al darrere que ens facilita que puguem portar a terme aquests projectes tan ambiciosos, però sobretot amb un equip humà que ha estat treballant durant molts de mesos fent una programació molt extensa i polida, però que al final es pugui fer una representació però que sigui transparent, és a dir, que l'espectador no li importa que hi ha al darrere, ha de ser tota la tecnologia al servei de l'art. I transformar el so en imatge és molt, molt directe i molt espectacular, però tècnicament és molt difícil. La gràcia dels projectes del Xavi és que és un mapping interactiu. No està tot com sincronitzat de base, sinó que és a temps real interactua el so que emetem fent la música amb l'edifici.
Thank you.